són usuaris dels casals de gent gran del Gòtic. Avui és un dia especial. Molts estan neguitosos perquè tornen a pujar en una golondrina després de més de 30 anys. Avui he trobat tot molt canviat. Estava buscant el rompeoles típic d'aquell tubo així que arribaves al final i trobaves un restaurant. Dic, doncs no sé on està. De veritat t'ho dic. Quan els meus fills eren petits, quan el meu marit anava amb els musclos, fèiem la tapeta de musclos i la cerveseta. El viatge en golondrina, del qual s'han beneficiat una trentena de persones, té com a objectiu que la gent gran, molts amb mobilitat reduïda, puguin gaudir del mar. Altres anys la sortida s'havia fet en Trixi, però l'empresa que els portava ha tancat i van buscar una alternativa. I amb la Teresa ens vam anar trobant i vam parlar d'aquesta possibilitat, no?, de contactar amb les golondrines, que teníem el contacte, per, en comptes de fer el viatge en Trixi, poder organitzar una sortida amb golondrines. Pues va ser una alegria molt gran, perquè hi havia gent com jo mateixa, i jo feia pocs dies que l'havia agafat perquè ho havíem estat mirant i tal. Bueno, jo feia 30 anys que no havia agafat una golondrina i vic aquí mateix. Ara ja pensen en la propera activitat. Jo que estaria molt bé convertir-ho així quasi en un dia a l'any, no?, com una institució com la Santa Cristina o no sé, Sant Magí, pues, és poc esforç i val la pena. Jo crec que estaria bé instaurar-ho com a mínim un cop l'any. Aquesta sortida ha estat possible gràcies a la col·laboració de l'empresa que gestiona les golondrines i la suma d'esforços de l'escola Elisava i de l'Associació de Veïns i Comerciants del carrer d'Avinyó.